A l'Escola Consal Ferrer tenim tot un desplegament curricular de centre, no només per als projectes, sinó per a totes les àrees. De manera que tenim seqüenciats tots els sabers, des de I3 fins a 6è, de forma en espiral, per a garantir que treballem tots els sabers essencials, que no els repetim, però que sí que els anem ampliant. Este desplegament l'hem anat realitzant en reunions pedagògiques, tant a nivell de coordinadores, després comunitat i finalment de tot el claustre, per establir una línia de centre que garanteixi aquest treball. A la nostra escola entenem els projectes com una finestra oberta al món perquè connecten en un problema socialment rellevant o en un repte que hem de resoldre. El desenvolupament d'aquests projectes el duem a terme a través d'una pregunta essencial que ens connecta en aquest propòsit i ens guia tot el projecte. Una vegada tenim el propòsit i la pregunta essencial, seleccionem els sabers que ens ajudaran a respondre i arribar a resoldre el nostre repte. Aquests sabers poden ser sabers curriculars, que traiem directament del currículum, que estan relacionats amb les idees de la ciència, amb els mètodes científics, i són els que s'ajusten a l'edat dels xiquets i a el que estem treballant i els nostres objectius del curs. I tenim uns altres sabers més tècnics que moltes vegades els mestres no sabem i no coneixem i que necessitem ajuda d'altres col·laboradors experts en el tema o socis col·laboradors externs o altres companys de l'escola. A partir d'aquesta selecció dels sabers, dissenyem les preguntes connectores. Les preguntes connectores poden sorgir del disseny que els mestres fem com a experts amb el currículum i amb el que hem d'ensenyar, o poden sorgir de la necessitat i de les inquietuds que tenen els nostres infants sobre aquell tema que anem a resoldre, sobre el nostre propòsit. A partir d'aquí, en aquestes preguntes connectores, ens formulem els objectius del nostre projecte. Finalment, fem el disseny d'activitats seguint el cicle de l'aprenentatge perquè el que volem és que els nostres alumnes aprenguen més i millor en una evidència neurocientífica que ens diu que seguint el cicle d'aprenentatge connecten els seus coneixements previs i allò que ja saben a través de les seves experiències amb els nous coneixements que els estem oferint. Per organitzar el procés del projecte que portem a terme a l'aula, elaborem en l'alumnat cartografies, diaris, dossiers de projecte. Són 3 eines de planificació i reflexió on es documenta tot allò que fem durant el projecte i així construïm un relat que ens permet anar prenent decisions per continuar el procés d'aprenentatge i resoldre la pregunta essencial. Durant tot el procés de documentació es va recordant i revisant els objectius d'aprenentatge. Això facilita l'autoavaluació i l'autoregulació de l'alumnat en el treball. L'eina de concreció ens ajuda a donar coherència i una estructura clara per fer el disseny del projecte alineat amb els objectius d'aprenentatge i ens permet destacar quines són les evidències d'aprenentatge i com possibilitem l'avaluació reguladora. A l'escola estem dissenyant un mapa de projectes per a garantir que l'alumnat des de I3 fins a 6è treballi els sabers essencials del currículum a través d'aquests projectes. No triem temes a l'atzar o poc connectats en el currículum, sinó que des de la nostra participació en el programa FAIG hem vist la necessitat que el pes d'aquests temes recaigui en l'àrea de medi natural i social, però sempre sense deixar de banda altres àrees com la llengua o les matemàtiques i les competències transversals, que sempre es treballen dintre dels projectes d'una manera integrada i globalitzada, intentant sempre donar resposta a les decisions preses. Nosaltres entenem l'escola com un espai de preparació per a la vida, on l'aprenentatge funcional permet als xiquets i les xiquetes comprendre el món on viuen, donant-los les eines necessàries per a créixer com a ciutadans crítics i amb un compromís en la societat. No se tracta de fer activitats xules i inconnexes, sinó de construir tota una línia de centre que sigui coherent i que connecte una etapa amb l'anterior, responent sempre a les necessitats evolutives del nostre alumnat. Per això, cada comunitat de l'escola i durant aquests anys de participació al programa FAIG hem prototipat diferents projectes. El fet de tenir aquests projectes prototipats, o sigui, programats i ben documentats,
Ens serveix, per un costat, per a encarar una mateixa línia de centre, seqüenciar bé tots els sabers i evitar així les repeticions. Però al mateix temps també ens dona seguretats com a docents, ja que tenim l'oportunitat de poder repetir aquest projecte, però amb les modificacions necessàries en funció de les necessitats i els neguits dels nostres xiquets i xiquetes, però també ens serveix com a guia tenir un projecte prototipat. Tota aquesta feina de prototipar, de programar, de documentar, l'hem anat fent amb els nostres espais de reflexió docent. A vosaltres per què vos va servir fer aquest projecte? A mi, per exemple, me va servir per a no menjar tants de productes llunyans, mirar d'on la procedència, comprar més coses de comerç.